les nits de Nadal. Som els cuiners i les forneres. Som els cuiners i les forneres. I a quin curs fem? Als 3 anys. P3. P3. I ara què presentem? El poema. Fer 4 als policies i farem el poema de Nadal. Ja ha arribat. Thank you.
m'ha quedat. Hola, soy de clase de romper. I tu? Som les classes de les bomberes. P4B. Dos, tres. Cinca. Què cantareu? Alexandra, què cantareu? La cançó? Cantarem la cançó de la prehistòria. Thank you.
Hola, som la classe de P5B. Som els músics. Què? Us cantarem una cançó. Una cançó. I poema. El poema. Adeu. Adeu.
estar.